l'agricultura va minvant, els llauradors es queden sense substituts, l'horta perd terreny front als polígons industrials, les naus o inclús grans superfícies. Altres modalitats s'obrin camí entre estos gegants de la destrucció mitjambiental. Espais que doten de valor afegit a certs punts de la ciutat que abans es trobaven en degradació o abandonament, ara són punts de trobada entre diverses persones de la població que els envolta. Aixina és, avui coneixerem de prop com són els horts urbans. Bona vesprada, Dani. M'agradaria saber si els horts que teniu així ha sigut un autoaprenentatge o has estudiat per a tenir això? No, estudiar no. Así uno se enseña en els companys que saben i en el autoaprenentatge, com tu has dit. I si no, com no s'ensenya. O sigui que d'inici vas vindre així, vas estar en la gent que n'hi havia així, vas començar a dependre un poquet tot el tema dels horts urbans. Molt bé. Pues si vols anem un momentet i mos expliques el que tens per ahí. Vale. Bueno, i quantes hores de dedicació feu al dia per a cuidar tot això? Totes les que uno té lliure està així. Però al dia més o menys... Al dia 3, 4, el dia que ve hauria per regar un poc més, el dia que no, el dia que tens que recollir és menys feina i el dia que tens que sembrar és més. I això normalment ho feu a unes hores determinades o...? A l'estiu, a primera hora del matí i a última hora de l'esprà, i a l'hivern en les hores centrals del dia. Bueno, les varietats que teniu així, mos les podies explicar un poquet, perquè veiem que... Tenim un poc de carxofes, allà al final tenim melons, els carxofes són els pals que n'hi ha allà, estan per brotar. Tenim faves, tenim espinacs, tenim bledes, tenim encissams, tomàquets de pera i tomàquets valencianes, la de pera sempre és per fer la conserva. Tenim albarxina, tenim un poquet de tot el que n'hi ha per consumir en casa. I el que estic veient, per exemple, jo crec que n'hi ha varietats que no necessiten molt de sol, no? Perquè se faran malbé, no? Si li pega molt el sol o... Home, el que és verdura sempre necessita prou de sol. Sobretot les tomàquets, el meló, tot el que siga de fulla, li fa falta menys sol. Però també li fa falta. I més aigua, veritat? Més aigua. I les tomates són més de secar, no? I no necessiten... No, les tomàquets són de regadiu, el que passa és que són d'agost, són d'estiu només. En hivern no es poden fer tomàquets. Correcte, bueno, vosaltres aprofiteu l'aigua que entra de la sèquia, no? Que la teniu propet d'ací. Sí, la tenim a darrere i farem una entradeta d'aigua i així la podem regar tots. Molt bé. Imagina també que vosaltres no sereu un hort ecològic, també gastareu... No gastem res. No gasteu res. No gastem res. Directament... Terra i aigua. O sigui que realment podríem parlar d'aliments ecològics, no? Sí, perquè també són camps que estan deixant molt de temps. Doncs és terra descansada. I s'aprofita ara, d'ací 3 o 4 anys, sí que tirarem un poc d'estiércol, fem de cavall, perquè tire bé. Sí, però bueno, això ja més ecològic, no? Sí, no, però químic res. I afecta molt que estigui al pas de la carretera per ahí o no? No, afecta per la nit. Per la nit, perquè la llum sí que molesta al cultiu. Necessita escoltar, però bueno, sí que no és massa llum. La llum de les faroles que n'hi ha ahí, no? En la ruta de la bicicleta, no? Bueno, sí teniu també altres veïns que tenen altres camps i altres horts. Si vols això, mos els presentes i els anem a conèixer. I com podeu comprovar, també tenen una infraestructura muntada al voltant d'esta sèquia que rega els camps que tenen muntats i els horts, i per supost infraestructures com aquestes cases que serveixen de lloc de reunió entre tots els propietaris dels horts que n'hi ha així. Estem ara mateix amb José, un altre dels propietaris dels horts així urbans, i, bueno, José, realment explica perquè pareix que se us ha estropejat la mula, no? Sí, està estropejant la mula mecànica, però d'ací 4 dies espero jo que la tinguem ja a punt per treballar-la. La terra a base de pegar d'assà i l'aulla i tot el que te diga.
pasar un poquet el rato. Vosaltres, a banda de les varietats que tenia Dani plantades allí, què teniu aquí? Pues res, ja no queda res perquè estaven les tomateres, pimentoneres... Sí, teníeu tomateres. Tomateres, tot això era tomateres. Tomateres i pimentoneres. Però tomateres també de pera, com tenien? No, de pera no. Nosotros teníamos un tomate valenciano, ¿cómo se llama? El chicote dice... El cherry? El cherry també, esa plantonería era cherry, esto era tomata valenciana i aquello era un poquet més gros. I aquestes plantes que veig així, per exemple, això què és? Això és albahaca, no? Albahaca, que en valencià és alfàbega, que fa molt bona olor, podeu comprovar. I a banda de l'albahaca tens, bueno, per allí veig cebes, no? N'hi ha cebes. I vosaltres també aprofiteu el rec de la sèquia, no?, per a regar tot això. Ve l'aulla, sous, el dimecre, ve l'aulla i reguem. Molt bé. I el camp és vostre? No, és de la doña, és una doña, però la dona és una doña... L'ha concedit, diguem, per a que el gasteu, no? Perquè realment això farà 3 anys estava abandonat, no n'hi havia res. No n'hi havia res. Molt bé. Un any nosaltres vam dir, vamos a fer un projecte de, por lo menos, un campet i estamos distribuïts, i així plantem 4 coses i passeu el rato, si junteu entre els demés propietaris, no? Sí, això tota la gent som amiguets. I què feu, el consum és propi o...? Sí, propi, això no... Digues així 4 coses no vas a vendre per ahí. No va un poquet d'il·lusió. I m'imagino que també a la dona que vos ha concedit el camp també li donareu alguna de verdures i hortalisses. Sí, enguany no, però que de moment no, però perquè no ha vingut per aquí. Bueno, i això de tindre així tomates i tot això per a la gent que passa no és un poquet tentador? Per a dir, vaig a veure si entre i agarre algunes... No, la gent se porta prou bé. A més, és gent que bueno, que vea... No, així de moment no toca res. T'ho vull dir perquè la gent passa per així, passa per allà, passegen els pels dossets, com està un poquet tancat en 4 canyes, doncs la veritat que no solen entrar. Molt bé, i vosaltres teniu pensat ampliar un poquet més el camp o no? Sí, això estava ampliat. El que passa és que la grama és una hierba que és molt... s'escampa molt. Si ho va fer fa 4 mesos, no estava així. No estava així, no? Estava més triturado. Si era una mula mecànica, el triturarem, el passarem de mula i màquina i luego, pues clar, eren cavallons i plantarem. Passa que aquest trosset plantarem 4 melons, però està escampada la grama i ara el problema és que tinc que passar a través de la maquineta i llevar la grama des de baix fins a dalt. I així, per exemple, estem veient una albergina tan xicoteta, m'imagino que se faran més grans, no? I l'altre? Sí. Este matí les ha de plegar. Hi ha uns més grans que i n'hi ha otra varietat, que és el que color verd. Estos són andaluses. Estos són d'Almagro, i així tens un altre. Sí. Estos són més xicotetes, són d'Almagro, totes aquestes, a fer en conserva. Són més xicotetes. Gràcies, José, per haver-nos presentat el teu hortet urbà. Gràcies. Podrien ser els horts urbans una via d'escapatòria per als jovens que s'inicien avui en dia en l'agricultura? Consum propi, abastiment veïnal, venda en mercats. Jovens, persones desocupades, jubilats, ja com siga, és un hobby que està a l'abast de tot aquell que vulgui crear un hort. Siga com siga, l'hort urbà seria el començament per a la recuperació de l'agricultura verdura. A hores d'ara, els horts urbans donen valor a tot aquell espai que ens envolta. Vostès s'animarien a fer un hort urbà? Des del Puy Volant els que ho hem ensenyat.